Des de la Regidoria d'Igualtat i Polítiques de Gènere i LGTBI impulsàvem uns premis, els Premis Caliu, que tenien com a objecte premiar aquells monuments fallers que apostaven per la igualtat de gènere i per la diversitat sexual. Enguany no han pogut celebrar-se aquests premis, motivats per la Covid-19, però els hem reconvertit. Pensem que és necessari treballar sempre en les festes per tindre unes festes més inclusives i més igualitàries. És per això que ara fem aquests premis per a que les comissions falleres puguen presentar projectes basats en la igualtat. Pensem que les comissions, els casals fallers, són com, estan composats per falleres i per fallers, però que composen una gran família. És per això que podria ser interessant que presentem projectes basats en la corresponsabilitat, en la igualtat d'oportunitats, en foment de la igualtat de gènere, en la diversitat sexual i, com no, també per a poder erradicar la violència sexual que es puguen esdevindre en diferents esdeveniments festius, esportius o d'oci de temps lliure. Apostem per continuar fent polítiques d'igualtat en la festa i també, d'alguna manera, ajudem d'aquesta forma també a les comissions falleres. Des de Junta Central Fallera volem col·laborar amb la Regidoria d'Igualtat i Polítiques Inclusives i fomentar unes relacions més justes i igualitàries entre dones i homes i reduir els desequilibris i desigualtats de gènere. Per això donem suport als Premis Caliu i animem a les comissions falleres a participar activament.